Estimat espectador, en aquests moments, a dia 11 d'octubre de 2021, ja portem 2 setmanes d'assajos. Hem començat a desplegar conjuntament l'univers del Hamlet Aribau al local 3 del Teatre La Biblioteca. Asseguts al voltant d'una gran taula rectangular, hem estat fent lectures i lectures del text de Shakespeare per anar afegint les primeres capes. Aquestes capes són crucials, donat que constitueixen l'espai simbòlic en el que ens movem. No és només una qüestió de compartir referents entre els integrants de la companyia, sinó que a través d'aquestes referències comunes comenci a instal·lar-se el tempo, la pulsació, la manera com es respira en aquest món que estem creant, la cort d'Elsinore. És com si estiguéssim canalitzant energia de les vides de cadascú i l'anéssim posant al centre de la taula a mesura que ens comprometem amb la presència total de l'assaig. Així anem modelant, rèplica rere rèplica, la nova veritat de la ficció. L'Oriol ens parlava al començar el procés d'evitar la ficció, en el sentit de viure-hi, com qui habita una casa. No és pas que embogim i comencem a confondre realitats, sinó que mentre estem treballant hem d'anar descobrint com és viure en Elsinore, viure en el Hamlet que estem creant. Shakespeare fent el text i Joan Sallent amb la magnífica traducció que utilitzem ens han deixat senyalades les vies per les quals podem anar transitant. Evitar la ficció, durant aquesta primera tanda d'assajos i de treball de taula, ha estat descobrir els primers camins, començar per alguna banda i anar estirant els fils. Això és el que en altres termes, si vols més acadèmics, es diu construir antecedents i situacions d'enunciació. Però el que aquí ens interessa és que hem començat a desplegar el Hamlet, comprendre què passa en cada situació, no només fent anàlisi del text, que també, sinó conjurant l'energia que cadascú porta de casa seva per instal·lar una manera d'evitar. La manera d'evitar dels assajos serà la que intentarem traslladar-vos als espectadors, perquè així també pugueu evitar la ficció quan ens trobem al cinema Aribau. Es tracta d'evitar un nou Hamlet. Ara ressonen les paraules que el pare de Fanny Alexander, una pel·lícula que aquests dies hem estat comentant, diu al pronunciar un discurs davant la gent del seu teatre. Fuori di qui al otro lado, c'è il mondo grande. ahí fuera, está el mundo grande y a veces este mundo nuestro Riesca a rispecchiare consigue il mondo reflejar grande, al mundo grande de modo que farcelo capire podamos entenderlo meglio. algo mejor. In ogni modo riusciamo a dare a tutti O quizá coloro che demos a vengono las qui personas que aquí la vienen possibilità, se non altro, la oportunidad de olvidar per qualche minuto, per qualche durante ora, unos breves instantes, per qualche secondo, quizá unos segundos, di dimenticare unos il momentos, duro mondo el duro che è là fuori. mundo Il exterior. nostro Nuestro teatro è teatro es un piccolo- pequeño y estrecho è un piccolo spazio espacio. fatto di disciplina, coscienza Orden, rutina, conciencia e amore.